Aquest paisatge està en procés de canviar. Entre els terrenys de cultiu s'instal·laran hivernacles tecnificats, plaques fotovoltaiques, naus industrials amb parts soterrades, una planta de biogàs i una depuradora d'aigua. Tot plegat combinat amb zones de passeig, activitats turístiques i allotjaments rurals. Així és el projecte Agroparc Penedès del Grup Ametller. L'agricultura és una activitat que sempre se li nega la modernitat. Aquesta modernitat vol dir trencar el paisatge, vol dir no, que estem proposant una cosa nova, uns nous paisatges. És un projecte d'agricultura amb majúscules. És un projecte depredador de l'espai agrari, que suposa 70 hectàrees d'infraestructures. Només 7 hectàrees estan qualificades com a industrials, al mig d'un espai natural d'un gran valor ecològic. Trencarà un gran connector ecològic que uneix l'Ordal amb Montserrat, envaint la zona més sensible de caça de l'àliga cuabarrada, espècie en greu perill d'extinció, i afectant greument l'hàbitat de més de 70 espècies. El Penedès aposta per una agricultura ecològica, principalment de secà i respectuosa amb el medi ambient. L'Ametller vol acabar amb això. Es vesteix de sostenible i de proximitat, però imposa una agricultura intensiva, no ecològica i industrialitzada, i llocs de treball precaritzats. A l'Ametller li asseguraran l'aigua que els demés estalviem. Polítics i administracions li han posat l'estora vermella, sense reserves, adaptant normatives urbanístiques i de protecció del territori al seu gust, tergiversant el concepte de sostenibilitat. Però aquest tracte de favor no és gratuït. El paga el territori, la pagesia, el paguem tots. Es volen apoderar del territori i els seus recursos i posar tot en mans d'un sol amo, no en nom nostre. I en el teu? Des de la plataforma Stop Agroparc, una associació absolutament transversal, hem presentat més de 100 al·legacions. No se n'han acceptat cap. Ens ajudes a preservar això?